Isabel Martín, partit Compromís. Edat 37 anys, professió llicenciada en matemàtiques. És la segona vegada que encapçala la llista electoral. Du 4 anys com a regidora en Paiporta. Pues sí, tenim algunes zones molt abandonades, com és per exemple la zona del barri de la Florida. Les places que tenim són heredades i són quasi totes de places de ciment que no són acollidores, no? Per a la gent, falta espai per a la gent major, falta espai per a la gent jove i sobretot pues, aquestes zones, les zones més del voltant de la població. Tenim parcs que suposa que ara que venen eleccions terminaran d'arreglar, però han estat pues, estos 4 anys d'alguna manera, per exemple el parc de Via Amparo pues, encara no està arreglat del tot. Suposem que ara de cara a eleccions pues, ja ho terminaran, però de moment falten espais. Què altres problemes penses que té el poble a banda d'esta falta d'espais de convivència o de zones verdes? Pues, a veure, en Paiporta una cosa que nosaltres sempre estem demanant és que la cultura siga un pilar fonamental en la gestió de l'Ajuntament. I si tenim un auditori però no tens ahí una programació diària que tu pugues anar i dir vaig a tindre una cultura de veres en aquest poble, i ja t'he dit que està tot centralitzat en l'auditori o alguna exposició que se fa en l'Ajuntament, però no n'hi ha activitats, no n'hi ha oci per als joves. Per a les persones majors pues, d'alguna subvenció que ve de conselleria i se fa alguna xicoteta excursió, però no s'organitzen coses des del propi Ajuntament, i sobretot per als joves. Els joves jo crec que són els més perjudicats en aquests moments en Paiporta. Tendeixen a una consolidació. Si de cas creus que a Paiporta es pot produir un escenari diferent? Jo espero que sí, perquè el Partit Popular tenia molts vots prestats, no són vots de veres de dretes, com deia abans. Aleshores jo penso que aquesta gent li ha donat els vots per a aquests 4 anys i veurà que en molts aspectes hem continuat igual. S'han arreglat alguns jardinets, hem tingut ara la sort que han vingut molts diners del Plan E i s'estan començant a fer algunes coses, s'han arreglat alguns carrers, però el que és a nivell econòmic estem igual, a nivell cultural exactament igual o encara pitjor, i en tema educatiu pues, ahí tenim els barracons que estan esperant encara tindre un col·legi que mereixen. Un dels problemes que quan eixim al carrer dels periodistes més preocupa una part important de la població és el de l'atur. Des d'un grup municipal quines propostes faríeu per a aquest problema? Clar, la veritat és que això en l'últim ple li vaig preguntar a la regidora, a l'alcalde, que quin pla tenim d'empleo, perquè tenim una població, una taxa molt alta de desocupació. Pues ahí la cosa passaria primer per parlar en les empreses que n'hi ha a la població, pues a lo millor establir una espècie de bonificacions, de no pagar certs impostos per a que puguen aquests diners destinar-los a contractar a més persones. El comerç, en Paiporta el que més abunda són els comerços, els autònoms, estan desemparats, necessitem plans que puguen afavorir a aquests temes. Ara hem destinat uns diners des de l'Ajuntament per a un pla de comerç, però la regidora de Participació Ciutadana, que és la que ho portava, ara també ha dimitit. No sabem com va, si això va continuar, se va quedar estancat o què és el que va passar. El govern de PP ha tingut 4 anys per a fer-ho. Què hem fet per a que la joventut no se n'anara? El primer seria ficar en marxa el Consell de la Joventut, i això va ser una de les primeres propostes que vàrem aportar a plenari i se va quedar en un calaix, mai més se'n recordarem de joventut. És el que deia abans, no n'hi ha oci juvenil. Tenim un auditori però no se fa una programació per als joves, n'hi ha pel·lícules infantils i teatre per a majors, però per als joves, els joves necessiten altres coses. L'altre dia un jove me deia, pues mira, a lo millor estaria bé fer així una exposició manga, són coses que potser als majors no se nos ocorrissin. La qüestió primera és reunir-se en la joventut i veure quines són les seues necessitats. No soc jo la que ha de dir el que han de fer els joves, ni una altra persona de l'equip de govern. Han de ser els propis joves els que decideixen el que volen i el que necessiten.
Pues amb aquestes paraules ens quedem. Moltíssimes gràcies, Isabel Martín, per acompanyar-nos esta nit en aquest espai dedicat a Paiporta. Moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres també. Bona nit.